A gestionar aquests fons privats. Per tant, aquest projecte de llei no pot ser aprovat. No pot ser aprovat. I hem de conscienciar la gent que sí sigui. I tot depèn de nosaltres. Aquí teniu, en una taula, una recollida de firmes que s'està fent a nivell de tot el moviment pensionista de l'estat espanyol per deixar clar que volem tres coses. Primera, que el valor de les pensions pugi segons l'IPC real, sense trampes. Segona, que la pensió mínima sigui elevada a nivell de dignitat i demanem que sigui equiparada al salari mínim interprofessional. D'aquesta manera se pot minvar de molt bona manera l'anomenada bretxa de gènere, que aquí a Balears suposa el 32%. És a dir, les dones cobren de pensió pública una mitjana del 32% menys que els homes. I per tant, la pensió mínima a nivell de dignitat minvaria aquesta qüestió i començaria a acabar amb aquesta vergonya. I en tercer lloc, demanem que el sistema sigui públic i permanent públic i que no sigui subjecte a projectes com aquest que serà dijous el que tindrem en el Congrés, en el Parlament espanyol. S'ha de dir que una delegació de Balears estarem allà present en tot el moviment pensionista estatal per deixar ben clar a aquests senyors que estan de dins del Palau de Congressos que no consentirem que el sistema públic ni s'empobreixi ni se privatitzi. Carisma combatiu de tots els moviments socials. Gràcies.